La convocatòria és el pas guió que obri la majoria de les processons de la Setmana Santa crebientina, confraria que té la missió, com bé el seu nom indica, de reclam o cridada a presenciar la nostra Setmana Santa. Tenim constància documental que en l'últim terç del segle XIX ja participava un grup denominat La Convocatòria, desconeixent l'estètica i configuració d'aquest antic pas, però és a partir de l'any 1925 i gràcies a l'aportació del sacerdot crebientí Juan Martínez García, quan té origen un nou grup, ja que en efectuar-se la restauració del Pas del Sepulcre va recollir alguns dels fragments de l'antic tro, realitzant-se en els tallers dels germans José i Antonio Cantó Almodóvar, acoblant-se les rodes i unes bocines en el que quedà construït d'aquesta forma el tron de la convocatòria. El 1948 es reforma per complet el grup de la convocatòria, sent l'artesà crebientí Vicente Oliver Pascual l'encarregat de realitzar un nou tro, transformant el petit pas portat a rodes per un nou tron portat per a garraós. L'any 2007 torna a realitzar-se una nova reforma del grup, confeccionant un nou tro per l'ebanista crebientí Policarpo Ramon Carreres, mantenint l'estètica que ha caracteritzat el grup des dels seus inicis. Una de les característiques de la germantat és que des de 1948 el grup és portat a muscle, sempre portant el clàssic caperús, sent l'únic pas de la Setmana Santa crebientina on els agarraós porten aquest distintiu. Una altra de les característiques de la confraria és el singular so de les seues bocines, dues llargues bocines que emeten sons profunds i lúgubres.